però que moltes coses importants que tenen aquí tingudes en compte. I potser les coses més importants. Penseu que un senyor, un bon dia, fuig d'un país amb 262 milions de pessetes, o 262.000 milions, és igual pel cas, 262 unitats. I se'n va a una illa amb tota la seva família i amb una altra família i tal, una colla, i munten un petit estat allà. El capital inicial són 262 unitats de moneda. D'acord? Bé, ell, quan s'estava allà, s'instal·la de banquer. Perquè ell té el diner, s'estava de banquer. Aleshores, fixeu-vos aquí que hi ha 4 angles. Hi ha un angle que posa bancs. I si us hi fixeu, cada angle d'aquestos és una entitat econòmica i hi ha una espècie de balanç al marge del que ha fet aquella entitat. Per exemple, en un any, o en un mes, o una unitat de temps, la que sigui, no? Aleshores, això fixeu-vos-hi amb una mica de detall perquè si no entendrem res. I no penseu que sigui massa complicat, encara que ho sembli de primer moment, és massa complicat. Aleshores, el banquer va i d'aquests 260 milions en deixa 260 amb un grupet de persones, de les que han vingut allà, de les famílies aquelles, que fan unes empreses, 1, 2, 3, 4 empreses, les que surtin, és igual. Suposo que noteu que això és una cosa molt general, pot servir per moltes coses. Llavors totes les empreses les hem agrupat aquí, no? Aquí a l'angle d'aquí baix. Fixeu-vos que hi ha un pas que posa menys 260 milions en el banc i posa crèdits comunitaris o préstecs empresarials o accions, el que sigui, i va a empreses que entren 260 milions. Ho veieu o no? Ho heu vist això o no? Sí, està vist? Sí. Per altra banda, veieu que per la banda de dalt surten 2 milions que van a parar a l'Estat en forma d'impostos. Perquè els que funcionin, doncs l'han d'untar. D'acord? Això no ha de ser necessàriament així, però cobreix moltes coses, això, no? Aleshores, tot el que ve ara no és més que fer jugar tots aquests diners. Res més. Fixeu-vos, per exemple, el més important de l'economia són les empreses, perquè són les que produeixen la riquesa, les que produeixen tot el que se necessita, per la qual està feta l'economia, els béns de producció i els béns de consum. Aleshores, les empreses tenen, com si diguéssim, dos moviments, que segons Agustí Solà s'han de marcar molt separats, i estan separats perquè a vegades no es veu gaire que estan separats, però estan separats. Una part d'aquests diners els dediquen a béns d'inversió. Béns d'inversió és comprar màquines, comprar energia, comprar matèries primeres, comprar el que sigui, no? I aleshores, d'aquests diners que han entrat, una part se'n van cap al centre, veus aquesta part central, que posa mercat. I a més posa mercat interior i per aquí fora mercat exterior. Que ho veieu? Mercat interior i mercat exterior. Dintre del mercat interior hi ha mercat de consum, mercat de capitals i mercat d'inversió. Són tres mercats. El de capitals, per no complicar-ho massa, no l'he quantificat, perquè és recomplicat. Si l'economia és complicada, les finances són recomplicades. Però vaja, es podia anar diversificant tot això més. És a dir, això és una espècie de xassis que després es pot anar complicant, etc., tot el que es vulgui. I aleshores, fixeu-vos que hi ha una sortida de 144 milions o el que sigui de pessetes que va al mercat d'inversió, en el qual hi entren 144 milions de pessetes i surt mercaderia. Suposant que hi sigui, per exemple, allà en aquella illa hi haurà fusta, hi haurà el que sigui, oi que serà d'una, que serà de l'altra, hi haurà matèries primeres, hi haurà el que sigui. O hi haurà màquines, a aquella illa on s'han trobat coses, el que sigui. Si no, importa, veieu que posa 50 milions d'importacions, una mica més amunt. A les empreses, estem sempre a les empreses. Aquestes 50 milions que surten és que van a parar al mercat d'importació, veieu que van a parar aquí. I d'aquí entren les pessetes i surten les maquinàries importades, el que sigui, no? Aleshores, doncs, importacions, compres... Aleshores, a lo millor
el que compra una empresa en aquest mercat d'inversió ho ha fet una altra empresa, ho ha fabricat una altra empresa. M'enteneu? I llavors doncs es posen vendes, 150, que entren. És dir que hi ha unes empreses que han comprat i unes altres que han venut. Unes fabriquen béns d'inversió i les altres les compren per fabricar el que sigui, també béns d'inversió o béns de consum. Què s'entén tot això? Les vendes. Sí, les vendes són que aquí hi ha empreses que compren i empreses que venen béns d'inversió. Fixeu-vos que aquí hi ha un circuit tancat que serà poc important, diguem-ne, pel balanç final de tota l'economia conjunta, perquè es compensa. És a dir, teòricament, en un estat ideal es compraria tant com es vendria en el mercat d'inversió, s'anul·laria, com si no passés res. Perquè unes compren, les altres venen, les compren, les altres venen, i es van anul·lant, i l'únic que resulta el saldo final és el que es passa a consum, que és el que se diu finances, és a dir, perquè acaba allà el cicle, en el consum. En canvi, aquí hi ha una espècie de circuits tancats. La mineria, l'agricultura, etc., doncs fabrica coses i després doncs, es compren, després les indústries també fabriquen coses que es tornen a comprar, els serveis, oi? Van i venen, oi? Aquí les empreses hi entra tot, agricultura, ramaderia, pesca, indústria, serveis, transports, etc. Inclús, el que passa que això és una mica, ho he fet una mica raro perquè simplificava les coses, els bancs com a empresa també hi haurien d'estar aquí. Una cosa és el mecanisme bancari, una altra cosa és que hi ha uns obrers que cobren i que tal, i les màquines i tot això, i llavors el banc és una empresa com qualsevol altra, una empresa de serveis, m'enteneu? Llavors estaria aquí, els bancs no li he posat sou als bancs, per exemple, sous. Aleshores, veieu que al final d'aquesta sèrie de les empreses posa 110 sortida cap al consum. Què vol dir? Que han venut en el consum, que ara ho veurem, han venut i han cobrat. És a dir, han passat béns de les empreses cap al consum i han passat diners del mercat de consum i han passat diners del mercat de consum cap aquí. Aleshores... 110 que són salaris? No, 110 són vendes al consum. Vendes al consum. I ara ve l'última part, l'últim tram. És a dir, aquí, això és aquí, és aquest d'aquí, les vendes al consum, aquest d'aquí. I aleshores, al final de tot, hi ha el que genèricament se'n diuen salaris, oi? Que són els sous dels empleats, els dividends dels accionistes, els royalties dels inventors, etc. És a dir, són els diners que cobren les famílies. Al dir famílies vull dir persones individuals, famílies, grups, etc., que no són productius. Enteneu que això vull dir? L'economia domèstica, per dir-ho d'alguna manera. Aquí hi ha el 38, què és? Aquest 38 és que igual com hi ha importacions, hi ha exportacions. Però què posa aquí? Exportacions. Exportacions. És a dir, que van al mercat d'exportació, sí, me l'he saltat. Però vull dir, també s'exporta igual com s'importa, no? És a dir, aquella illa produeix un excedent del que sigui i el volen exportar. D'acord? Bé. Aleshores, doncs, fixeu-vos que les famílies ja tenen diners. Ara, analitzem les famílies. Per una banda, per la banda de baix, han entrat uns diners. Per la banda de dalt de tot, han pagat uns impostos a l'Estat i han cobrat, aquí li he posat molt poc, però tenia de ser molt. Això els números poden anar canviant. El que passa que aquí quadra tot, és una operació que quadra tota exacta. Doncs l'assistència social, també l'Estat paga coses a les famílies, els salaris socials, d'acord? Per tant, són entrades de diners. I també hi ha entrades de diners, fixeu que posa interessos, que venen dels bancs. Suposat que la gent hagi posat diners en els bancs, cosa que veurem que sí. Que també n'hi ha en les empreses. Veieu que les empreses, que també hi ha interessos, aquí les empreses, aquí tocant aquí de totes les empreses, també hi ha interessos, que els bancs paguen a les empreses, quan les empreses hi posen diners. Doncs ara veiem, per exemple, que tant les famílies com les empreses estalvien. Les famílies aquí d'estalvi li han posat 135. Aquest menys 135 que va parar al banc, passa per sota del mercat i va parar als bancs. 135. És curiós que el banc havia set diners, ara li tornen. I les empreses també
A veure, imposicions empresarials, 110. També van a parar als bancs, ho veieu? Per tant, és un circuit. Per tant, ara el banc està recuperant tot el diner. Per tant, hagués pogut començar sense diner. Hagués pogut començar inventant uns paperots, perquè després li tornen. Curiós, això, no? Això és el que demostra la poca importància del diner. I que si tenim el fetitxisme del diner és perquè som tontos, perquè som idòlatres. Però que el diner, en realitat, no és més que un vehicle, i que les coses funcionin, però res més. Curiós, això, no? Bueno, I tant. bueno. Aleshores, ara analitzem l'Estat. A veure què fa l'Estat aquí. Bueno, les famílies, tal com hem fet aquí, salda exacte. I les empreses salda exacte. Tantes entrades, tantes sortides. Veieu? Esclar, hi ha un truco, i és que les empreses han fet diners i els han posat al banc. Per tant, encara que estan al banc, són seus. I les famílies també. Hi ha diners que estan al banc, però que són seus. I estan aquí comptabilitzats com seus. Aleshores, que els deuen. Aleshores, l'Estat. L'Estat, doncs, per una banda, rep impostos. Per altra banda, si fa crèdits a les empreses, a través dels bancs, doncs rep interessos. Que ho veieu, això? Veieu el 2, el 3, crèdits comunitaris 17. Una cosa són els préstecs que els bancs fan a les empreses i una altra cosa són els crèdits que l'Estat concedeix als bancs i a les empreses. Aleshores, suposat que cosa que en l'economia de l'Agustí no hi hauria de ser, però aquí és l'economia normal, que hi ha empreses o serveis de l'Estat que es cobren, el metro o jo què sé, coses d'aquestes, la Renfe o coses que siguin de l'Estat, cobren, doncs això són vendes de serveis o vendes del que sigui, són diners que entren i vendes que s'han posat en el mercat d'inversió o inclús poden ser-hi al mercat de consum, que aquí no les he posades però es podien posar igual. Aleshores, aquí li arriben impostos dels bancs, impostos de les empreses, que els bancs poso 2, de les empreses poso 20 i impostos de les famílies que són 20 també, he posat això. Llavors compres, l'Estat compra per moltes coses, necessita moltes coses de diners l'Estat, i són el que se'n diuen inversions de l'Estat, la inversió pública. Compren, aquí he posat 28, i l'Estat consumeix, també compra doncs, en el consum, en el mercat de consum, he posat 10. Llavors paga assistència social, he posat també 10, i està tot, pràcticament està tot. Llavors l'Estat també salda 0, el mercat d'exportació i importació malament rai, és a dir, exportem 38 i importem 50, hi ha un dèficit de 12 milions. El mercat de consum doncs, té un excedents de 20, es diu que ha comprat 110 i ha venut 80-90, doncs li ha quedat 20 de diferència. En el mercat d'inversió hi ha uns excedents de 4, etc., que són 24 d'excedents. Aleshores, això vol dir que hi ha quedat una mercaderia sense comprar i que, per tant, l'Estat hi ha d'inventar 24 de diners, l'Estat o els bancs, 24 de diners perquè això no quedés estancat. Està posat també aquí. I en totes aquestes operacions, si feu les sumes i les restes, veureu que els bancs hi han guanyat 12. És a dir, de tota l'operació aquesta. Això ho analitzeu i tal. O sigui, una miqueta es veu el flux que hi ha. I només que tingueu aquesta idea, si algú té ganes d'anar a estudiar més a poc. Això, per fer-se una idea més cabal. Però suposo que noteu que hi ha bastants fluxes, i aquests són els mínims, hi ha molts més que aquests. O hi ha aquests diversificats, que cada un d'ells pot desdoblar en diversos, etc. I que són de vegades independents uns dels altres, etc. Però vaja, això és un petit model global d'una economia completa, d'una societat o d'una àrea geopolítica i geoeconòmica que tenen una moneda única. D'acord? Bueno, això serà una miqueta el xassis. Aleshores, la segona cosa que us volia dir és que són tesis de l'Agustí, que jo les diré de la meva manera i l'Agustí que tinc una mica de paciència, després ja me les corregirà totes les que vulgui. És a dir, primer de tot, l'equilibri intern. És a dir, per
que una economia no es desequilibri. L'equilibri intern d'un país. La fórmula és terriblement senzilla. Fixeu-vos, la posarem així. Això és l'equilibri. Què vol dir? Producció igual a hisenda. Vol dir això. Si algú sap moltes matemàtiques, doncs sabrà que això és igual a producció menys hisenda igual a 0. Perquè si això és igual a això, si restes dona 0. O no? Sí. Provat. Bé, perquè ja ho sapigueu, doncs si en comptes d'això hi ha producció més petita que hisenda, llavors hi ha inflació, i ara veurem per què. Inflació. I si hi ha producció més gran que hisenda, hi ha deflació. Ara ho veurem. Això, agafant el model aquest que us he donat, només és important estudiar-ho en la fase final de l'economia, és a dir, en el consum. Perquè també és interessant la producció, però són problemes interns, d'inputs, outputs i coses d'aquestes que el ministre d'Indústria i el ministre de Finances i tal tenen d'anar lligant i els passals. Però és una feina, diguem-ne, que per la macroeconomia no importa massa, sí que importa, però té conseqüències. Però vaja, de moment deixem-ho. L'important pels números finals grossos doncs, és només el resultat del consum. I aleshores ha d'haver-hi un control que doni aquesta igualtat. Economia, doncs, vol dir la llei de la comunitat. I la comunitat ha de tenir una llei perquè funcioni bé, i és aquesta la llei de la comunitat. Fixeu-vos, primer posarem la P. Recordeu que el P vol dir producció. També podríem dir, en termes comptables, si algú sap comptabilitat, l'actiu. L'actiu, sí. L'actiu de la comunitat geopolítica. L'actiu. Actiu. Per dir el que treballa. Aleshores, aquí posem, fixeu-vos si agafeu les famílies, agafeu les famílies, i poseu sous més 110 pessetes. Això nosaltres tenim una sigla que en diem treball. És el producte del treball. Dividends, hem posat 55, si recordeu. D'això en diem empresa. És a dir, és el salari del treball i el salari de l'empresa. Interessos, posem 5. I d'això en diem el salari del capital. És a dir, el que es paga per deixar un capital. I per últim, els royalties i altres cosetes d'aquest tipus, que aquí li hem posat 55 perquè estem en una societat avançada i la innovació és molt important. Això, diguem-ne, és el salari a l'invent. És a dir, pagar per ser inventor. L'Agustí explica que a finals de mig segle passat, o el que sigui, doncs Itàlia i Espanya fomentaven molt el treball. Això s'hauria d'haver posat al revés. És una llàstima perquè quedaríem ben posat així, però ara és igual. França diu que fomentava molt el capital i viure de renda, viure d'interessos. Anglaterra fomentava molt l'empresa i tenia molts dividends. I Alemanya, a partir de Bismarck, va patentar la llei de patents. No va patentar, va posar la llei de patents, amb la qual es protegia l'invent. Que ell diu que al temps dels egipcis l'inventor se'l matava. Perquè no, per poder-li robar l'invent. Enteneu? Doncs, gràcies a això, Itàlia i Espanya van quedar a la cua de l'economia, a darrere França, o a davant França, a davant Anglaterra i a davant de tota Alemanya, que estava una de les últimes, va posar la primera. Com vulguem dir que d'aquests 4 factors de producció, això són els factors de producció, factors que no vol dir els que la fan funcionar. Doncs els 4 factors de producció, el més important és l'invent. Hi ha un llibre del Servane Schreiber, ara no me'n recordo com es diu aquell llibre, que demostra que l'inversió en invent, en innovació,
Llavors, després, la relació empresarial, que aquesta està bastant de moda avui dia, amb els IESs, IESADs i companyies, no? Després l'estalvi, que no ho està massa, però vaja, els anuncis ho posen molt, no? I per últim el treball, que és el més important de tot. Inclús hi ha una fórmula que diu que tot això són complicacions del treball, però que són treball, es podria dir. És a dir, en el fons tot és treball, però el treball cada vegada més complex. D'acord? Bueno, per exemple, una de les formes d'entendre és que el capital és treball acumulat. No? El capital és treball que s'ha fet i que no s'ha gastat. I per tant, doncs, està acumulat en forma de capital. És suc humà, és suc de vida humana, concentrat en forma de capital. Tot això junt, en podríem dir salaris privats. D'acord? Bé, però a més, si veieu en la pàgina aquesta de les famílies, veureu que hi ha una altra entrada, que són l'assistència social. Assistència social. Pels vells, pels parats, etc. Per moltes coses, que s'hauria de perfeccionar molt, però que avui dia està molt rudimentari encara. Que tot plegat serien 10. I això se'n diu salaris socials, perquè és l'Estat que paga a la societat no productiva. Però hi posem privats, perquè hi ha uns salaris socials privats o financers, financers crediticis, que aquests han sortit per una altra banda financers, si voleu. Bé, sumeu tot això i dona 235. D'acord? Ara anem a veure l'altra, la H, que és el passiu. Fixeu-vos que aquí parlàvem de producció i aquí parlarem d'hisenda. D'hisenda és una espècie de gerundi, hisenda, de fer, de hacer, de facere, facienda, ve d'aquí, de la paraula facienda en llatí surt la hacienda castellana, i una hacienda és un cortijo d'aquests de Mèxic, una hacienda, que se'n diu també l'hacendero. Doncs és el que es té per poder fer el que es vulgui. D'acord? Aleshores, aquí recull el que farem amb això, però que el farem de forma consumptiva. Això és productiu i això és consumptiu, diguem-ne, no? I aleshores, si mireu a la llista de les sortides de les famílies, veureu que posa consum privat. Consum privat. I posa menys 80. Això està controlat pels preus de venda, la suma de tots els preus pagats en el mercat, de venda i de compra, per tant, que són iguals, privats. Tot el que ha pagat en el mercat les famílies. Això per una banda. Per altra banda, hi ha un estalvi privat, que aquí hi ha 135. És a dir, aquesta gent ha gastat molt poc i ha estalviat molt. Són molt estalviadors. Són les antigues virtuts dels catalans que ja hem perdut. Això en diem excedents de compte corrent. I aleshores hi ha una altra sortida que són els impostos. Que és un menys 20. Impostos. Sumem i dona menys 235. Per tant, suposo que noteu que es compleix aquesta llei. Preu. Renda igual. D'acord? Aquesta llei, si voleu vosaltres, es podria escriure, oi? Més detallada, així. Preu de venda privada més excedents compte corrent més impostos igual a salaris privats
salaris socials financers. És la mateixa llei, el que passa que està més detallada. Fixeu-vos que el detallar-la permet joc. És a dir, aquí queda molt tonto això. Aquest número ha de ser exactament igual que aquest. Però aquest número pot ser igual a aquest i no obstant aquests números canvien. Inclús aquesta, per exemple, aquesta d'aquí, la podíem subdividir en 4. En 4 quantitats. I, per exemple, la gent no sap que tota la lluita comunista, diguem-ne, és perquè aquests senyors cobrin més que aquests, o que aquests. I res més. Tota la lluita comunista consisteix en això. Tota la lluita del socialisme-comunisme és la redistribució d'aquests números, no afecta el conjunt aquest. És a dir que, en comptes d'importar-se més diners als dividends, als beneficis, o bé als interessos del capital, s'emporten més diners als obrers. I és la guerra que hi ha sempre entre sindicats i patronal. D'acord? És curiós, per exemple, que el Henry Ford es queixava, un llibre molt famós que es diu l'any 21, així que es deia El jueu internacional, un llibre molt sorprenent, es queixava que tothom atacava els empresaris, que els empresaris estan aquí, quan s'havia d'atacar en els financers, que són els que realment s'emportaven el tall gros. I que sempre doncs, la demagògia comunista enfrontava això amb això que no eren els verdaders enemics, que els comunistes eren uns enganyats, deia ell. I ofeguen les empreses i el que es posa el tall gros, fixeu-vos com les empreses avui van apretadíssimes i que encara segueixen dient que guanyen molt. Sol passar. I qui diu els bancs? Diu els que juguen, els especuladors i tota aquesta gent, no? Doncs, fixeu-vos per tant la transcendència que té tot això. I llavors la redistribució d'això no afecta per res el conjunt aquest. Tot quedar, diguem-ne, intacte, els resultats, l'economia, etc. I això canviar-se de diverses maneres i pot permetre diverses solucions socials o socioeconòmiques. Dintre d'aquest mateix apartat, i per acabar, resulta que això no ho tinc detallat perquè és una mica laboriós, però ja ho veieu, que queden 24 sense vendre. Cada 24 sense vendre, 24 aquí veieu que posa 24 més. Fixeu-vos que vol dir que això d'aquí, la producció, doncs no té corresponent diner per comprar-la. Llavors s'ha d'inventar, és més gros això que això. Que ho veieu o no? Al ser més gros això que això, si no inventes diner, aquesta cosa es perd. Al perdre's, les empreses frenen la producció i ve deflació. És a dir, el país l'economia baixa de categoria. S'entén això o no s'entén? És a dir, és de la classe de coses que solen quedar fosques. D'acord? Si hagués passat al revés, que hi havia més diner que mercaderia, aleshores el que s'ha de fer és drenar diner o fomentar més marges de la mercaderia, donar més crèdits a la producció, que sí, m'enteneu què vull dir, perquè això, si no això es desequilibra. D'acord? Hi ha una idea mal ficada en el món de que inventar diners és trampa, és a dir, que l'Estat inventi, faci a la maquineta, que és trampa. I no és veritat això. Depèn de com ho faci. És a dir, si inventa més de la producció que hi ha, és inflació i és un mal que fa al país. Però si inventa menys de la producció que hi ha, també és un mal pel país, és deflació. Queda clar això? O sigui que el mal no està ni en inventar ni no inventar, sinó en inventar en la quantitat corresponent. Queda clar això? És a dir, s'ha d'inventar diner, perquè com que la producció teòricament els fills es van fent grans, cada any hi ha més, que augmenta la població, augmenta per tant la producció, si tot va bé en un país, resulta que la producció augmenta. A l'augmentar la producció, si no augmenta el diner, és a dir, si augmenta aquest i no augmenta el diner, es para l'augment de producció. I llavors el que fa la gent es dedica a rascar-se la tripa. Que ho veieu o no? Per tant, s'ha d'anar inventant sempre diner. I inventar diner és una obligació política. M'enteneu què vull dir o no? El problema que hi ha actualment és que no se sap la quantitat de diner que s'ha d'inventar. Perquè aquestes equacions, doncs que aquí les hem posades tan clares,
llavors surten uns números exactes, llavors sap exactament el que I ara ja podem inventar diners que ho fan amb ull, així. no solament ho fan a ull, sinó que el diner inventat hauria de ser diner social, perquè no és un diner de ningú, per tant és de tots. I resulta que hi ha moltes maneres d'inventar diners que se les queden uns quants. M'explico? I això és molt més important en números que si aquest es queda 110 i aquest 55, o aquest es queda 57 i aquest 111, o aquest 5 i aquest 10. El verdader robo de la plusvàlua, que és la plusvàlua comunitària, és això. És a dir, la plusvàlua comunitària vol dir allò que es produeix de més a més, aquell creixement. No? Doncs això, de dret, és de la comunitat. Llavors, el que s'ho apropia estafa. I la comunitat ha de decidir democràticament què se'n fa d'aquest diner, com es posa en el mercat, diguem-ne. Aleshores, una de les formes, això en diem nosaltres hisenda comunitària. Hisenda comunitària, i la hisenda aquesta té les dues coses. No? Aquesta hisenda comunitària té dos destins. Un, salaris socials, financers, que és això que he posat aquí, augmentar l'assistència social, cada vegada estic més ben atès a la població, això és democràtic, i un altre destí és el salari social creditici, que són aquests crèdits comunitaris que he posat aquí dalt, que són crèdits especials que fa la comunitat a certs sectors productius perquè produeixin més, perquè produeixin millor, etc. Per exemple, no s'ha de donar un tio idiota que fabrica coses que no serveixen per ningú ni les vol ningú. A més, és millor donar-los a coses inversives que no a coses consultives, etc. Hi ha tota coses aquí es podien dir, no? Per exemple, aquest salari social és millor donar-lo al consumidor que no pas favorir amb el fabricant. M'entens? És dir, perquè llavors potser s'ho queda i no inverteix. S'ho queda pel seu consum. És dir, mil coses, no? És dir, fixeu-vos que sempre que es dona diners d'aquestos augmenta el poder de compra de la població, per tant, a l'augmentar el poder de compra es fomenta l'augment de la producció. Que avui la gent s'anima més perquè la gent compra, s'anima més a produir perquè ven i la gent compra. Entenem tot aquest mecanisme, diguem-ne. És importantíssim, això per exemple jo ho he explicat, recordo un exemple, a molts llocs ho he explicat, recordo a Marbella, però no en temps de la Jet Set, vull dir, hi havia Jet Set ja, però vull dir era a l'hivern, i a mi em va cridar el regidor de l'Ajuntament de Marbella de Cultura, que tenia muntada una universitat popular per la gent treballadora d'allà. I a les 6 de la tarda, a les 7 de la tarda, doncs vam fer una conferència, a les 8 o les 9 aquell lloc tancaven, ens van tirar al carrer i estàvem tan entusiasmats que ens vam anar a un bar. Al bar vam ajuntar 4 o 5 taules, tots ja posats al voltant de les taules i agafàvem d'això, tovallons de paper, doncs discutint a veure si la plusvàlua del mar, si la plusvàlua del xaló era la mateixa plusvàlua, era una plusvàlua diferent, i quan pujava una i quan pujava l'altra, però així la gent interessada realment perquè descobrien una cosa que estava amagada, perquè això està amagat. I això no ho sap ningú. I no ho sap ningú perquè es manté el de moneda anònima. I a la moneda no hi ha manera de saber. Queda clar això? Sí? Bueno. Doncs deixem això, que és l'equilibri intern, i ara passem a l'equilibri extern. HC vol dir hisenda comunitària. Aleshores, anem a l'equilibri extern. L'equilibri extern també té una fórmula molt senzilla, que posarem E igual a I. Fixeu-vos que és fàcil això. Vol dir exportacions igual a importacions. Que això també es deu poder dir d'aquesta manera. Exportacions menys importacions igual a 0. Suposo que esteu d'acord, no? És exactament això que posàvem aquí. Aleshores, posem aquí al damunt un país que importa més que exporta és un país recedent i dominable. I un país que exporta més que importa és un país dominant, invasor, etc. És a dir, els imperialismes surten d'aquí. És a dir, aquí hi ha problemes interns de justícia social, no? Ja l'hem vist. Doncs aquí hi ha problemes de justícia internacional, no interpersonal, sinó internacional. I uns països es mengen els altres només que pel procediment aquest, que consisteix en exportar molt i drenar-los el diner. Que l'altre vagin consumint
i que tu desenvolupis la indústria, desenvolupis tota la potència productiva, aquell país visqui de tu, i l'altre va traient els diners que els tingui d'invertir allà per ser productiu ell, i te'ls quedes tu. Normalment, a més, a punta de portaavions. A punta de? De portaavions, abans era de canó, però ara és de portaavions, o de baioneta al principi, saps? O de fletxa. Però ara ja és de portaavions, la punta. Saps? Hi ha un institut, una institució internacional que la gent corrent no sap ni que existeixin i que de tant en tant surt pels diaris i la gent no ho entén, allò que tu et preguntava que no s'entenen coses, que es diu el GATT, que exactament no sé què vol dir, són 4 paraules angleses, GATT, el GATT, que diuen la ronda Uruguai, ara estan a la ronda Uruguai, abans estaven a la ronda Tòquio, abans a la ronda Kennedy, etc. Hi ha hagut rondes, perquè és una negociació terriblement laboriosa de totes les nacions, de tots els estats, per establir les lleis del comerç internacional. I totes aquestes lleis sempre són a favor dels grossos. Per exemple, obliguen els països petits a no fabricar coses molt elaborades, en canvi a produir moltes primeres matèries, i els països avançats, molt elaborades i poques primeres matèries. Llavors, els rics s'han de comprar als pobres les primeres matèries, que són baratíssimes, i les mantenen amb uns preus molt baratos, i els altres, en canvi, han de comprar productes manufacturats molt cars, a preus molt alts, clar, es van depauperant, i això és el tercer món i el primer món, és a dir, la balança aquesta, és gràcies a aquesta història. Suposo que enteneu la importància que té això, no? I ara estan ficant els serveis i la propietat intel·lectual, com la música, el cine, I les baralles del GATT no són entre pobres i rics, no, són entre rics i rics. Entre aquí, si és Europa o és Nord-Amèrica, la que s'ha de quedar al tall més gros. A més, els grossos tenen suficient força com per protegir certes coses seves, com per exemple Europa protegeix molt l'agricultura, etc. No? Protegir-les vol dir no deixar-les funcionar. Bé, davant d'aquest problema, la solució tradicional, tonta, i l'han aplicat tant les dretes com les esquerres, i nacions de dretes i nacions d'esquerres, per protegir-se, que és l'autosuficiència econòmica, és a dir, l'aïllament econòmic. És no exportar ni importar, sinó buscar-s'ho tot a dintre de casa. M'explico? És a dir, el pobre, com que no pot competir a l'hora de comerciar amb el de fora, es tanca. I llavors viu de l'ocell. Esclar, si el món estigués, les primeres matèries, l'energia, etc., estiguessin repartides d'una manera uniforme per la Terra, no hi hauria massa problema. Però resulta que hi ha països que només tenen toros o bous, com Argentina, i altres només tenen petroli, i uns altres només tenen llana, i els altres només tenen no sé què, i un li falta coure, i l'altre li sobra el mercuri, i l'altre... Entenem que avui dia no. És a dir, com que la riquesa de primeres matèries i energia no està igualment repartida, llavors hi ha països totalment autosuficients però riquíssims, països que són pobres però de vegades tampoc no aspiren a gaire cosa i són una mica autosuficients però amb una vida molt rudimentària, hi ha de tot. Hi ha aspectes aquí que es barregen de tipus cultural que són molt importants i que no solen tenir en compte, i és que els països tropicals no tenen un interès excepcional de si mateixos en produir molt ni en gastar molt, perquè la naturalesa és molt exuberant, és a dir, quasi no s'han de vestir, quasi no s'han de tenir casa, quasi, és a dir, tenen una vida molt senzilla, tenen les fruites que els hi cauen i que els hi trenquen a les teulades, perquè els hi sobra fruita tota podrida per allà a terra, els mangos i coses d'aquestes. Ara, si reben una allau de publicitat de Nord-Amèrica en forma de publicitat o en forma de pel·lícules, llavors clar, els hi entren uns desitjos de ser com aquells, i aleshores van fatals perquè van per països tropicals encorbat i ofegants. Cada país diguem-ne, hauria de poder escollir l'estil de vida que li convé. D'acord? Llavors, tancar-se moltes vegades és ofegar-se, perquè certes coses que necessites no les pots tenir. És una falta de llibertat creadora, econòmica. Llavors, trobar la solució a aquest problema és aquesta. També és d'aquest senyor, la idea. Ara us l'explicaré una mica més detallada. Aquí veieu, per exemple, en les exportacions del paper, a les exportacions, veieu una cosa que jo ara et dic aquí, veus? Això ara ho detallarem, exportacions. En això que us posarem ara, el paper està una mica deficient, perquè no l'he volgut complicar massa, però aquí ho veureu una miqueta més complicat, Exportació, aquesta eina és castellana. No, és que anava a posar exportacions. Exportacions, diu, incloses, i entrada, i més coses, però no les posem totes, entrades de turistes. Vull dir, entrades
entrades de turistes, no entrades, entrada. És a dir, vull dir que entra el turista. Entrada de turistes. Fixeu-vos que quan entra un turista, aquí gasta una cosa en un hotel, en un restaurant, etc, i s'ho endú en forma de salut. És a dir, ell s'ha engreixat amb 80 quilos, és a dir, s'emporta un gènere d'aquí de fet. S'emporta el sol, també. S'emporta el sol, s'emporta moltes coses que s'han d'emportar i tot. Doncs, és una forma d'exportar. Això mateix equival a exportacions. I aquí hem posat més 38, si recordeu. Llavors, hi ha una sèrie de conceptes que aquí els poso alguns, però que no hi són aquí, però que també podrien ser. Crèdits rebuts. Crèdits rebuts. És a dir, els països reben crèdit d'altres països. I fixeu-vos que exportar mercaderia és el mateix que importar diner, perquè entra el diner que val aquella mercaderia. Els turistes que entren també deixen diner, per tant són entrades de diner. Doncs bé, si ens donen crèdits també són entrades de diner, un diner que l'hem de tornar, perquè de moment el tenim. I després, crèdits rebuts i interessos, rebuts de crèdits donats, de crèdits concedits pels posant a l'altra banda. És a dir, quan els concedim un crèdit ens tornen interessos i capital de retorn, interessos i capital, però per complicar no poso des que quan va tornar el capital. Aleshores, aquí també poso donacions rebudes o subvencions, donacions rebudes. Sobretot a països del tercer món reben molta ajuda de donació, en forma de donació d'institucions, el que sigui del primer món, etc. Això també és entrada de diner, que veieu, són tot mas, però no he posat exemples d'això, no el paper que tenim. I per últim, aquest per últim deixem-lo de moment. Llavors ara posem la importació. Què vol dir? Vol dir importacions, i sortida de turistes. És a dir, i qui diu turistes també hi ha el problema dels treballadors a l'estranger, que envien diner. Per tant, aquí hi hauria entrada de turistes i sortida de treballadors nostres. Veieu com es va complicant tot? Però es va complicant però s'entén molt bé, vull dir que està tot aquí. Aquí, sortida de turistes. I aquí li hem posat menys 50. He posat un cas semblant al que passa a l'estat espanyol, que és que sempre hi ha més importacions que exportacions. Està desequilibrat això. Sempre això és més gros que això, però això és un país recedent. I aquí podeu anar posant crèdits concedits a l'estranger, interessos pagats, que n'hem posat exemple, donacions concedides, ajudes al tercer món, concedides. Esclar, això és tot desequilibrat, ho veieu? Aleshores, el problema és com equilibrar-ho, sense deixar que hi hagin exportacions i importacions, és a dir, sense impedir el comerç exterior, com es podria aconseguir que s'equilibrés això perquè no passessin aquestes desgràcies. Llavors aquest senyor s'ha inventat un truco que és original, que té els seus problemes, però un bon polític el juga, aquests problemes, que consisteix en inventar-se un impost per regular això. Llavors aquí posem impost, ara l'explicarem, impost a l'exportació i aquí impost a la importació. L'únic que passa és que són excloents, que quan es fa una es fa l'altra. Això t'ha de donar més 50, això t'ha de donar menys 50, per tant aquest impost ha de ser de més 12. Què vol dir això? Que com que Espanya es porta malament, són molt mandrosos la gent espanyola i es dedica a comprar sempre coses d'importació de mar de maques, cotxes japonesos, doncs eines alemanyes, d'això informàtica anglesa o americana, etc. I no fotem res amb això, sinó que no es portem res, no ens en sobra, sinó que ens ho mengem tot nosaltres, oi? Doncs aleshores resulta que ens hem de castigar. I
I aleshores, com que s'exporta poc, doncs això em sembla que està malament, s'ha de posar un impost. Això està trucat. Això és el revés, perdoneu. És impost a la importació. Fixeu-vos que actualment el que es fa, fixeu-vos, el que normalment es fa és que també es pot fer d'així convé, però que ell no ho recomana. És a dir, que és protegir àrees, és a dir, en comptes de tancar-ho tot, tancar certes coses. Són proteccionismes que se'n diuen. Proteccionismes diuen, com que nosaltres aquí tenim un tèxtil fluix, doncs no deixem importar tèxtil. O posem un gran impost sobre el tèxtil. Això ja ho fan, no? Això es fa, això és el que es fa. Això no és la llei de l'Agustí, això és el que es fa. Que és la forma de crear vagos. Perquè esclar, la gent d'aquí s'adorm i cada vegada fabrica tèxtils de la manera més no competitiva que es pugui fer i cada vegada tenim una distància tecnològica més grossa d'altres països. És a dir, es perd la gràcia de la competència, l'estímul de la competència. Favoreix mandrosos, que és el mateix que passa amb l'aïllament. Afavoreix la mandra i el país es va empobrint, es va fent petit, i deficient en moltes coses i tal, no? En situacions de guerra tots els països ho fan, això. Per exemple, Alemanya en situació de guerra, quan estava totalment ja assetjada, fabricava petroli de la pissarra. Al final la cosa que sortia caríssim. Però, és per posar un exemple, no? I també Espanya va estar molts anys aïllada del sistema Franco. Però vull dir, hi ha hagut de tot, I després hi ha senyors que no són aïllats ells, sinó que els aïllen els altres, que els fan el boicot, I els fan un setge, com ha passat ara a l'Iraq, a Cuba, hi ha molt joc d'aquest. Però fixeu-vos aquí quina gràcia que té aquest sistema. Mentre les importacions es disparen, es posa un impost indiscriminat a la importació. Indiscriminat vol dir tot el que s'importa, un tant per cent, que cobreixi aquest 12 que falta. I a més això es pot canviar a dies, a mesos o setmanes si hi ha moneda d'aquesta controlable. Si hi ha moneda anònima és més difícil de saber tot això perquè no hi ha manera de saber-ho del tot. Perquè tot es fa de maneres rares i misterioses, amb diners negres i economies submergides i unes quantes coses més. I no se sap res. Però en canvi, si ho sabem, podem posar precisament d'això un impost que cessa o que es va disminuint a mesura que això es va equilibrant. I les fugues de capital i d'obres d'art, això... És que fixa't una cosa, si hi ha aquesta moneda, això no pot passar. Perquè el diner no val, el diner sota mà no val. Entens o no? El senyor que allà rep un quadre i el senyor d'aquí que té de rebre diners, una de dos o és diner declarat d'aquest controlat o no val. I si no val, ha perdut el quadre. Per tant, no ho farà. Però això on entra? L'exportació i importació, aquest fuga de capital, de quadres... A mi passa una altra cosa. I que els quadres, dintre del seu sistema, no entrarien en el mercat, estan fora del mercat. Esclar, no hi hauria això. Entens? Perquè l'art no té de ser operació de mercat. Però això són coses de tipus democràtic, s'ha de votar una llei, però aquí esclar està fent un model que no necessàriament ha de tenir totes aquestes coses, no? I aleshores entraria. Llavors la pregunta teva és que, per exemple, un quadre... Que sempre la fuga de capital, els robos d'obres d'art que s'emporten a l'estranger, això són pèrdues al país, no? Sí, esclar, això serien com donacions, diguem-ne. Donacions a contracor, m'entens què vull dir? Però fixa't que això és un contrasentit, perquè aquí les donacions... El senyor que anava a Suïssa, no?, amb la maleta... Però això, si hi hagués moneda controlada, no podria passar. Passaria amb uns mínims. En canvi, ara sí que pot passar, i ara tot això se'n va tot en orris. És a dir, per tant, estem posant una cosa, diguem-ne, ideal, no? I que la realitat és que se'n va cap aquí contínuament. Alemanya està dictant ella, està dominant els altres procedents. I la gent no se n'adona, tota la gent que sou progres i que esteu contra el Tractat de Maastricht, no us adoneu que esteu fent el cau d'obres a Alemanya. És a dir, que quan tinguem Maastricht tindrem algunes formes de controlar Alemanya perquè estarà dintre de l'olla. Ara no, ara falta la gana i tots anem de cul. Ara jo volia estudiar casos particulars, com per exemple la devaluació de la passeta, a veure quin sentit ha tingut, etc. no? I als Estats Units, per exemple, no deien que també importaven més que exportaven? Bueno, és que això, hi ha països que fan polítiques seves amb una intenció determinada, a vegades electoralista. És a dir, a la gent li encanta consumir i no treballar. Pots fer una política en aquest sentit, o altres coses. És a dir, les coses són molt complicades. Per exemple, el problema de l'estanflació. El tema de que aquí, tal com està dibuixat, sembla que només pot haver-hi la inflació, deflació, i avui dia les dues coses barrejades. Per una banda, van pujant els preus cada vegada
estancament, que és una forma suau de dir deflació. Si sempre que es diu estancament es vol dir deflació, però com que estancament és així i deflació és així, doncs la gent queda més fi i dir estancament. Però no és estancament, és deflació. I actualment hi ha deflació i inflació juntes, i això és una cosa que els economistes van tots de cul. Llavors, clar, jo ho explico perquè hi ha una ratlla així, invisible. Aquí hi ha la gent que treballa i sua, els empresaris i els obrers i tot això. I aquí hi ha els especuladors que només juguen en finances. Llavors, aquí baix falta diner, i com que falta diner hi ha deflació. I aquí dalt sobra diner, és a dir, aquí dalt hi ha molt diner inventat que està jugant a grans interessos com es diu, especulatius, grans interessos sense fer res, només deixant coses fantasmes d'uns amb els altres, traspassant-se, saltant-se totes les fronteres, tots els controls dels ministeris d'Hisenda, etc. Això que en diuen petrodòlars, en diuen eurodòlars, en diuen asiadòlars, etc. Doncs tot això són diners fantasmes, oi? Que s'han disparat degut a que els interessos del capital són molt alts. Enteneu? I avui dia resulta més entrar en aquest joc que treballar o que produir. Produint treus un 13 o un 15% i d'altra manera a vegades amb una operació d'aquests treus un 40, un 50 o un 60%. Enteneu? I aleshores la gent es tira cap a això. Per això és degut, per exemple, l'Agustí proposa que els interessos siguin molt més baixos, del 2, del 3, del 4%, però no siguin aquests interessos tan alts. Llavors la gent es llença més a coses d'aquest tipus que coses d'aquest tipus, és a dir, coses de capital més que coses d'empresa. Llavors el financer priva sobre això. I hem quedat que en importància aquest és l'1, aquest és el 2, aquest és el 3 i aquest és el 4. I per tant hi ha una inversió passant del 2 al 3, dient cap enrere. S'entén una mica d'això, no? Jo suposo que això d'aquí, aquí també podria fer una fórmula, que la tinguin aquí, però què és això posat en ristre, com hem fet aquí? És posar exportacions, més capitals, més crèdits rebuts, més donacions rebudes, més impostos a l'exportació, igual, importacions, més capital, aquí sortiria la fórmula complicada que ja tinc manda d'escriure aquí, però que és el mateix. I llavors, jugant amb aquestes coses, es podria també aconseguir l'equilibri. És a dir, salvant l'equilibri es pot haver-hi un joc entre aquestes coses. D'acord, això? La pregunta que m'havíeu fet, queda resposta amb això o no? O encara no hem començat? Tu? És a dir, per exemple, podríem estudiar el tema de les famoses baixades d'interessos que estan dient tots els diaris, a veure si Alemanya baixa els interessos i a veure si Espanya baixa els interessos del diner, els interessos del diner. Per exemple, això surt molt als diaris, no? Sí. I que gràcies a que Alemanya no baixa, els Estats Units els té baixíssims, el Japó els té baixíssims, Alemanya els té altíssims. Què passa aquí? Doncs és un joc d'aquí, d'aquest tipus, i és que Alemanya té de pagar la factura de l'Alemanya de l'Est. Alemanya ha de necessitar molts diners per reindustrialitzar l'Alemanya de l'Est. El dia que la tingui reindustrialitzada, si ara és potent, serà superpotent. M'encanta amb ella. Està disposada a tot per aconseguir-ho. No sé si recordeu que hi ha la unificació d'Alemanya, que durant 40 anys semblava impossible, en 2 dies va ser possible. És a dir, de seguida que el Gol va veure que hi havia una escletxa a Rússia, que s'ensorrava Rússia i que per tant podia fer el joc, el va fer tan ràpid que inclús l'oposició dels socialistes alemanys va posar en contra. I ell va dir, no, es posa en contra, encara que ens arruïnem, és igual. Ara és el moment i si no ja passarà i costarà un horror després de tornar a aconseguir això. I després quan ho tinguem anirem malament. A més ho va fer en unes condicions, el Banc d'Alemanya li deia que fes una paritat entre el marc alemany de l'oest i la moneda de l'est, una paritat així, és a dir que 1,8 era 1,8. I van fer 1,1. Imagineu-vos, és a dir, van considerar que la moneda de l'est era igual que la seva. Només que per precipitar la qüestió, per facilitar-ho tot. Estaven en contra. I ara Alemanya està en recessió, Alemanya està fatal. Però ja ho saben, i ho preveien, i els hi encanta, i a més ens estan fent pagar tots, a tota Europa. Per què? Perquè ells tenen els interessos més alts de tots, al tenir l'interès molt alt, el capital estranger entra. Quan dona més interessos. Perquè dona més interessos d'altres. I tot el capital estranger va cap allà. I llavors, perquè pugui anar el capital estranger de vegades sortir d'algun lloc. Llavors surt d'Espanya, per exemple, surt d'Irlanda, surt d'Itàlia, surt d'Anglaterra.
Entens? Llavors tothom ven pessetes per comprar marcs, per exemple. Llavors resulta que et quedes farfegat de pessetes, sí que fas tantes pessetes. Llavors tu per aguantar la pesseta has de comprar pessetes. I amb què la compres? Amb dòlars, amb marcs, però et quedes sense divises. Veieu tota aquesta cosa. Llavors hi ha un problema terrible. A més, que en aquest cas, per exemple, Espanya estava en un problema de que és un país que està molt abandonat econòmicament i té uns deutes interns terribles, uns dèficits de pressupost terribles, i tot això ho paguen amb importació de capitals que s'han de pagar uns interessos molt alts, és una bola. Però esclar, de moment, en el moment que vens, per exemple, una deuta que l'Estat deu diners a unes persones i ha quedat que unes lletres les tornarà al cap de 3 mesos, al cap d'un any, al cap de 3 anys, vens allò, ell ha de pagar. D'on treu els diners, si no en té? Esclar, els podria inventar, però és que resulta que s'inventa massa. Llavors hi ha la inflació, llavors disparen els preus, etc. S'ha inventat molt, no, últimament? Sí, sempre s'està inventant molt massa. I llavors suposo que enteneu que els preus augmenten quan hi ha més diner que mercaderia. És a dir, molts diners per poca mercaderia, perquè hi ha molts diners. Doncs aleshores això tampoc li interessa, perquè si la inflació se li ensorra, llavors Espanya perd el tren d'Europa també. Perquè si la inflació està malament, a l'exportar li costa molt i l'importar al revés, li costa molt d'importar i li costa molt poc d'exportar. Aleshores, doncs, a Espanya li interessa també tenir interessos alts, perquè el diner no li marxi, sinó que li vingui. Llavors, puja Alemanya, puja Espanya. Això explota. S'entén una miqueta el mecanisme aquest. Aleshores, el Pujol li va dir al Felipe González, això s'arregla molt fàcil, devaluir la moneda. I el Solchaga no volia de cap manera, no? Fins que va tenir. Què va passar? Per què va devaluar? Què és devaluar la moneda? Què passa? Fixeu-vos, quan es devalua la moneda, llavors resulta que per exportar nosaltres entreguem una mercaderia, per exemple, que costa 100 pessetes, no? Però si es devalua la moneda, en comptes de 100 pessetes, doncs són més pessetes, millor dit, 100 dòlars. És a dir, jo haig de pagar 100 dòlars perquè, m'han de pagar 100 dòlars perquè jo exporti una cosa. Però si es devalua la moneda, en comptes de 100 dòlars són 80 dòlars. Explico? Què passa? Que s'exporta molt. És a dir, la baixada de la moneda serveix perquè s'exporti més, que és el que volia el Pujol. Però aleshores què passa? Que al baixar la moneda, l'estranger perd confiança en aquesta moneda. No sé si enteneu que quan es baixa el valor de la moneda, la comparació del que val un país amb la resta del món ha perdut. És a dir, si abans valia 300, ara val 280. Si posem el dòlar, per exemple, de petró, si eren 300 milions de dòlars, 300 bilions de dòlars, ara són 280 perquè la moneda ha baixat. Enteneu què vull dir, no? Llavors es perd la confiança. Si es fa massa això, hi ha perill de bancarrota i aleshores, doncs, de fallida. I aleshores, doncs, què passa? Que no els interessa baixar. Però van tenir de baixar. Perquè si no s'especulava contra la seva moneda, etc. Al baixar es calma durant un període, i si s'arregla en aquest període de calma, s'arreglen les coses, doncs molt bé, si no, una altra vegada. I llavors que en el fons podríem dir que el motor de l'economia és la producció. I tot el que vulgui ser, si vulgui fer loteries amb altres coses, doncs a la llarga es paga sempre, perquè és treballant al buit. I una de les lleis fonamentals de l'economia d'aquest senyor és que mai s'ha de fer res en el buit. És a dir, moure diners en el buit no s'ha de fer mai. Sempre diner, mercaderia, amb diner. Els Estats Units no ho fan molt, això de moure molt diner en poca producció. No ho fan. Són els primers de tots. Totes aquestes coses que diem eurodòlars, petrodòlars i etcètera són dòlars. Es fan contra diner de Nord-Amèrica que no existeix. És fictici. I què passa? Passa que l'autoritat de Nord-Amèrica salva i a vegades doncs queden molt a l'aire, però hi ha tot un sistema entre bancs que quan un falla l'ajuda l'altre, entens? I l'Estat també, si convé. Per exemple, aquí quan va haver-hi, hi havia tota la gran banca espanyola i van sortir dos banquets a fer-los la competència, que una era banca catalana i l'altra eren uns 17 o 18 bancs del Ruiz Mateus. No? I aquests banquets no estaven dintre del consorci de la banca catalana, que tots són famílies emparentades entre elles. Doncs va entrar en crisi banca catalana, va entrar en crisi no aquests banquets, perquè els banquets estaven estupendament bé, el que estava malament. No, perdó, els banquets estaven malament, però les empreses dels banquets estaven molt bé. I va entrar en crisi, si no recordo mal, el Vizcaya, i no sé qui, el Quijo, penso que va ser.
Doncs el Vizcaya i el Quijo van ser ajudats i aquests dos van ser deixats caure. M'entens? És a dir, que un que els convé ho agafen, i el que els convé no, etc. Política. La conclusió final que t'arriba a la UTI és que els homes més llestos del món són els banquers. Perquè inclús l'Estat fa el que els banquers els diuen. L'Estat no sap d'economia, els polítics no en saben d'economia, tenen un complex d'inferioritat terrible sobre l'economia i fan el que els aconsellen els economistes que venen dels bancs. Entens? I en el llibre aquest meu que ha de sortir ara, vaig a procurar fer. Quan sortirà? Doncs, no, mira, segurament d'aquí un mes, així abans de Sant Jordi segur. És que hi ha hagut una crisi editorial i s'ha fugit, i em va venir amenaçant amb un taló i unes coses. Doncs, rocambolesques. Doncs aquest llibre explica que quan va sortir el Suárez, que hi havia l'àrea Navarro, va ser una operació feta pel Fernández Miranda uns quants mesos abans, i jo l'explico amb tot el detall. És a dir, l'operació per situar el Suárez i per desbancar el Fernández Miranda. I una de les operacions que explico en el llibre és que es va reunir els emissaris del Suárez, i el Suárez mateix, penso també sí, amb tots els grans de la banca, i poso la llista de tots els banquers que van assistir el dia que van assistir i tot. I fins que no va convèncer aquests banquers no era segur que sortís. Quan em van entrar convençuts, doncs els va sortir. Després d'haver sortit van a visitar els militars, però primer els banquers. Perquè finalment sortirà o no sortirà el teu llibre. Sí, Jo sé que et van venir a veure allí i et vas enfadar. sí, ahir vaig disgustar molt. Va sortir més disgustat, vaig estar tota la nit. Un tio que era editorial, que no paga ningú. Saps? I aleshores s'han revelat el director literari i un altre, i han muntat un altre editorial. I han robat el meu llibre, amb permís meu. I llavors un tio que a mi m'havia d'haver pagat 100.000 pessetes d'abans, fa 3 o 4 o 5 mesos, ahir se'm presenta aquí buscant-me per tot arreu, telefonades, veus? I el taló pels nassos, perquè no el volia ni rebre, i estava tancat aquí, estava aquí esperant, i llavors li va donar la cara, li va donar el taló perquè me l'ensenyés, a veure si jo picava amb el taló. I no va explicar, no, es va endur el taló. Li vas tornar. No li vas esquinçar davant d'ell. Tu ho hauries fet, seria més Seria més estètic, seria més estètic. I tornes els foscos. No, li vaig dir un altre molt d'això. Ell em va començar a dir coses contra els altres, tal, i jo li vaig dir, tu, en el director literari, hi deus molts diners. Diu, sí. Però mira, agafa aquest taló i dona-li un vell. No, vull el teu llibre. No, el llibre no el tens. Jo el contracte dic, coincideixen amb un mirall. sí. Resulta que l'única diferència és aquesta, que jo dic el país dependent. Doncs m'encanta saber les dues coses, perquè el dependent està més adequat i a més el recedent m'ho he inventat jo, aquest recedent. Tu no sé com ho dius, això. És que periodísticament en diuen països dependents. Sí. Molt bé, molt bé. Va, tu també digues una mica perquè has callat molt, Sí, va. I he parlat per boca de ganso, jo, Ho faig, aviam. No. Us heu descuidat de dir que aquesta P igual a H és la condició indispensable per mantenir els preus. Perquè els preus no tenen importància aquí. Ja. Potser la mania dels preus jo no, perquè els preus són ficticis. Els preus són ficticis, però si P igual a H... Aquí el que s'ha descuidat és posar P i la moneda. O bé, hi hauries de posar una U amb subíndex N. Ja ens estem barallant. No, Estem dient el mateix. els preus depenen de la moneda. Esclar que sí. que consti que sempre es barallen, sempre. Depèn de l'estatut monetari. Un règim monetari donarà uns preus i un règim monetari donarà uns altres. Agustí, aquesta condició és una condició d'equilibri de preus. Perquè si No, no hi ha inflació ni és un deflació, equilibri. No, vol dir és que els preus es mantenen. Perquè quan hi ha inflació vol dir que els preus pugen. No, Per tant, aquesta és la condició. Els preus mai han fet inflació. Un país com els Estats Units que té els preus més alts del món i els salaris més alts del món mai ha tingut inflació. Un moment, perquè ha dit els salaris més alts. Si pugen els preus però també pugen els salaris, és indiferent que pugin o no pugin. Hisenda és poder de compra i P és poder de venda. Llavors tot depèn de la moneda. Si la moneda és unicirculant,
tu podràs saber el que és P i el que és A. Però si la moneda és multicirculant, no sabràs mai quin valor de P i quin valor de A. No ho sabràs mai. Sí, tu parteixes de la convenció de que els preus els fixarem no per través del mercat, sinó per acord. Els preus són lliures. Jo puc comprar una cosa a 1.000 pessetes i tu la pots comprar al mateix temps a 10 pessetes. La mateixa cosa, perquè a mi em dóna l'opció legal de pagar 1.000 pessetes. Escolta, has dit això, però abans has dit que també la política de preus, has dit, no sé què has dit. No, política de preus no n'hi ha. Tu has dit no sé què, la política depenia de... És que has dit una frase abans, que no me'n recordo. Els preus són lliures. Ara el que és... No, ara dius això, però abans has dit una altra cosa. Has dit... Com has dit? Els preus depenen de l'Estatut monetari. Això, l'Estatut monetari. Què vol dir que depenen de l'Estatut monetari? Perquè si tu tens una moneda multicircular, tu utilitzaràs aquesta moneda d'acord amb l'impressió que tu tens que el país està en situació inflacionista o deflacionista. Quan està en situació inflacionista, si tu tens diners, gastes molt, perquè pots comprar coses, no? Quan està en situació deflacionista, encara compres més o compres llavors béns d'inversió, perquè aquests béns d'inversió amb deflació baixen de preu. No? Jo tinc una fàbrica. Per això jo vull llogar-li un local, ara que estem en deflació. Tot depèn de l'Estatut monetari. Ara, el principal és saber una cosa. Els economistes sempre parlen de preus de cara a l'avenir. I aquí només es parla de preus de cara al passat immediat. No? És a dir, el que interessa en l'economia és el que acaba de passar. No? Que la telemàtica, el gran avantatge que té és que és quasi bé en temps real. Tu, al cap del dia, pots saber, no dic que es podria saber de seguit. Aquest circuit que està apuntat aquí és un circuit que no està ben explicat perquè tot es menja la cua. És a dir, amb els diners que entren que encara no tenim, doncs tapem el forat dels diners inventats quan no en teníem cap. Saps? És intemporal, però el que diu ell és quasi ben intemporal. Jo tinc un problema, és que Circuits. no tinc encara assumit o assimilat el vocabulari. Sí, esclar. I llavors... Jo vaig tardar 4 o 5 anys, vull dir que tu vas molt de pressa, Encara que diguem el mateix, resulta que no ens entenem. Sí. És que passa que... Jo no l'entenc bé i callo, però quan no m'entenen a mi... Jo vaig estar 8 anys per saber-lo, aquest senyor, una mica. I resulta que m'he quedat tan cansat que ara ja no tinc paciència per saber-te'n a tu. Però, aviam, Agustí... Perquè tinc d'aprendre un altre vocabulari. Tu que ets, que estàs entremig, i l'altre que va ser el modelador de Fasmada, va ser molt bé. Ui. Per què ens en tornes a fer bullir una mica? Jo dic... Esclar, és qüestió de vocabulari, és una qüestió de vocabulari. Aquesta fórmula P igual a H vol dir que tenim una situació d'equilibri de producte, de diners... Sí, d'oferta i demanda, també, perquè el poder de compra i el poder de venda. Sempre el valor dels compres correspon al valor de les vendes, com dic abans. Però vol dir que si no tenim ni inflació ni tenim deflació, vol dir que tenim la mateixa situació, al mateix nivell de preus, al començament i al final del període que estem estudiant. No. Si els preus canvien a cada segon, tu no tindràs mai preus fixos. Si són lliures. Tu no pots imposar un preu. Jo em compro el preu que em dóna el gust i la gana i venc el preu que em dóna el gust i la gana. No, a condició que trobi un senyor que tingui el mateix interès en el preu que jo li ofereixo, sigui a la venda, sigui a la compra. És a dir, l'oferta i la demanda són dues coses completament diferents. L'oferta és en mercaderies reals i la demanda és en moneda. I la moneda depèn de l'Estat, depèn dels bancs, depèn de les xarxes de gàngsters, depèn de tot. Per exemple, avui dia, Sí, això és bo. tu tens l'especulació borsista mundial, utilitza 34 vegades més diner que el mercat mundial real. Aleshores, el desequilibri és total. No? Un senyor industrial no es pot barallar amb un financer, perquè el financer maneja. El planxa. Això, per exemple, és el que em va dir un senyor, l'Esade. L'Esade em va dir, diu, si jo tinc un client que em dona a comprar per 100 milions d'accions de la Telefònica, jo durant 3 hores
mercat de la telefònica. En un altre país, com els Estats Units, serien 10.000 milions, però és igual, és el mateix. Jo li vaig dir, això és perquè tenim un govern idiota. Diu, què vols dir? Diu, sí. Diu, i com ho faries? Diu, molt fàcil. Fer-te pagar totes les compres que tu fas durant 3 hores i fer-te cobrar totes les vendes que tu fas durant 3 hores. Perquè ells fan el compte de la vella. Ells diuen, jo puc perdre 2 milions. Això m'ho va tenir d'explicar molt detalladament perquè no ho entenia, però ara ja ho entenc, ara ja l'he pres aquesta lliçó. És a dir, llavors em diu, és que això és impossible. Dic, no, dic, amb la telemàtica, escolta'm, dic, si pagament i cobrament duraria un mil·lèsim de segon. I tant. Un canvi de número en un compte. Cada vegada hauries de tenir els 100 milions, no? I llavors em diu, diu, així ho aixafes el meu negoci. Dic, això. Dic, és el que hauria de fer un govern intel·ligent davant dels brutos que sou, les poques vergonyes que sou. No, un govern lliure. Intel·ligents no són tots els governs, però lliures no són cap. Jo no crec en la llibertat, jo crec en la intel·ligència. Doncs jo crec en la llibertat. La llibertat és un producte... És a dir, els governs són prou llestos i prou intel·ligents per no fer això, precisament. La llibertat és un producte... Perquè el moment que fan això caurien en 2 minuts més de pressa que el que apunten els canvis aquests de compra i venda. Això el principal és adonar-se d'una cosa, és que si la moneda és multicirculant, ja no dic anònima jo, dic multicirculant, si la moneda és multicirculant, tu no sabràs mai el que s'ha passat. Ara, si tu tens una factura xec, tu sabràs que hi ha un senyor que ha comprat una cosa per 150 pessetes, un altre l'ha comprat per 250, etc. A la mateixa qualitat, perquè si hi ha qualitat diferent, és evident que hi ha preu diferent. El preu significa quantitat de unitats mercantils, litros, etc., pomes, etc. Hi ha unitats concretes, unitats concretes, peres, pomes, taronges, etc. I després hi ha unes unitats de pes, de volum, d'això, d'allò, de quilowatts, tot el que tu vulguis. Aleshores, hi ha una qualitat i quantitat. És evident que a Barcelona, per exemple, l'electricitat a 125 volts de la patrana amb un preu diferent a 220, no? I si te la volien posar a 380 és perquè a les companyies d'electricitat els interessava. Potser te la volien posar més barata, però un nen petit Fica el dit i... hauria posat els dits allà i mira, se n'hauria anat a l'altre món. Ja ho va dir un enginyer, va dir, diu, 380 volts és una diferència que no fa mal a una persona normal. Llavors totes les persones que no són normals se'n van a l'altre món. És una forma de la selecció de la raça. És a dir, sempre el mateix. Els preus signifiquen quantitat de mercaderia. Quantitat i qualitat de mercaderia. No el mata. Ara, a més, això és un valor... Tot el que no mata engreixa. Un valor que és completament subjectiu. Cada un compra i ven el que vol. Engreixa Llavors, el que cal saber és les empreses elèctriques A, B, C, D i es pot unir. Jo ho dic que el Quebec té la llibertat de posar el preu, però el que compra té la llibertat de triar a qui comprarà. Sí. Això al Quebec, dius? No, el que Com compra... es posen els preus en el mercat, el Quebec té el dret de posar el preu que vol, té la llibertat de posar preu, però el que compra té la llibertat de triar a qui compra. I és que aquesta és la manera que està el mercat. Però això no fa el preu. Tu tens llibertat de triar el teu proveïdor i el proveïdor té el dret inclús de triar el seu client, però això no fa el preu. Mira, una cosina més. La subneboda se'n va anar a Istanbul i un sefardita Hola. ella va dir, diu, vull Volem això. posar més objectes més trucades? Ja ho sabeu, I li diu, si no aquest senyor no para, I li diu 100 piastres. I la meva subneboda es treu 100 piastres i li paga. I aquell individu li obre la porta del despatx i diu, faci el favor d'entrar al meu despatx. Llavors li prepara 2 tasses de cafè, una per ell, per la meva subneboda i una altra per ell. I
aquell cafè turc, Sí. que hi ha granets de cafè dintre, que és molt fort. I llavors 60% de cafeïna. No, és que tinc pressa, però senyora, per favor. Jo li invito amb una tassa de cafè, faci el favor, no, em som un castellà meravellós, per un castellà al segle VII. Safardí. I llavors li diu, miri, senyora, jo li invito, això volia ser. La salsa és el més bonic de l'anècdota. Vostè m'hagués dit que ho volia per 80. Jo li hagués dit, potser que sí. Vostè m'hauria dit que ho volia per 70. Jo li hagués dit, bueno, potser sí, escolti, és que m'ho haig de mirar. Jo hauria entrat al meu despatx, hauria fet veure que buscava les factures d'això i li hauria dit que sí. Diu, i hauríem discutit així tot el matí. Diu, jo hauria fet el meu ofici de mercader i vostè hauria fet el seu ofici de comprador. Diu, i tots dos estaríem contents. Diu, però això que jo li dic 100 piastres. I vostè em paga les 100 piastres, diu, això fa molt bé el negoci, ho fa molt bé tot, fa molt bé el plaer. No, és a dir, el preu. Per exemple, jo quan compro, no hi ha, sí, no. Quan compro, vaig amb una botigueta petita que sé que em fan pagar 10, 15 o 20% més. Però són amables, no dic mal de cap, etc. Són els béns intangibles. Al mercat on has de fer cua, no? Etc. És a dir, el preu també és molt relatiu de cara a qui té diners o no en té. Jo, per exemple, si tinc pocs diners a la butxaca, m'ho miro molt abans de comprar una cosa. Ara, si tinc diners a la butxaca, escolta, no té cap importància, perquè a l'última hora un 10% més, un 15%. I el que estàs dient és que quan compres un producte, no compres un producte, sinó compres de part del producte, el servei que hi ha en la venda. Però això, el servei ja està dins del producte. Clar que sí. Per tant, el mateix producte, i en dues botigues diferents, té un preu diferent. No, però el preu i el servei és el mateix. El servei està inclòs dins del preu. Ara, cada compra... No dins del producte, sinó que el servei està dintre del preu, no dins del producte. Hi havia una petita confusió. Cada compra-venda elemental... És que aliquando dormita tomeros. Tant en tant dorm una mica i diu una cosa mal dita, però la idea és bona. Sí. Cada compra-venda elemental ha de tenir un document, i aquest document ha de ser estadístic. I llavors, amb les estadístiques pot arribar amb això. Ara, sense estadístiques, escolta, és com si sentíssim ploure. Agustí, em deixes dir una cosa molt lletja? És una excursió externa. Oi que tu, amb un preu, que és una cosa terriblement difícil de definir, perquè cadascú el fa com vol, i que depèn molt de les qüestions afegides i tal, oi que amb un preu així tu muntes una economia rigorosa científica? Sí. Doncs mira, jo faig igual amb les idees. Amb les idees que són un desastre, que són dificilíssimes de definir, munto tota una cosa científica. A base de mercat lliure d'idees. A base de mercat lliure d'idees, i que llavors quan tu i jo estem d'acord amb que tal paraula vol dir tal cosa, entens, a partir d'aquí podem muntar una cosa rigorosa. Simplement amb una cosa. És tan difícil el que fas tu com el que faig jo. Les idees són inefables. No, els preus no. El servei que compres en el preu, és a dir, el valor d'ús és inefable. I la difícil és passar d'un valor d'ús que és inefable a un valor de canvi que és comptable. Jo faig exactament igual amb les idees. Són inefables i passo amb un valor de canvi de les idees. Un valor d'ús. El valor d'ús és inefable. És a dir, ara jo, per exemple, aquest cacauet a mi val molt més que per tu. Perquè jo no he dinat quasi bé, perquè m'he cansat com un dimoni de la tarda, ja tenia una gana, que m'estic menjant això com un... Tens que vull dir? Això és el valor d'ús. És a dir, el valor d'ús de l'aire és importantíssim. I què val l'aire? No val res. En canvi, el valor d'ús d'un tros de paper, d'aquest és un bitllet de banc, no val res el valor d'ús. I no està el valor de canvi és immens. Sí o no? Veus la diferència o no? Sí, però per mi ni aquest valor d'ús ni el valor de canvi són valors... El valor d'ús és allò que deies tu, com deies, allò de fer la felicitat o fer... Com ho dius tu, com ho dius? Jo el que parlo, no parlo ni de valor d'ús ni de valor de canvi, perquè no m'importa ni l'un ni l'altre. Bueno, però tots dos són importants. El que m'importa És la? És... No és que no li importi, és que no sap aquesta nomenclatura, res més. Sí, Si la sapiguessis no diguis això perquè és el mateix que dius tu, va. Què t'importa tu? Què és el que t'importa? El que jo dic, el valor d'un bé. El valor? Per tal de poder... El valor què? D'un bé. D'un bé. El valor d'un bé és l'import perquè el que el posseix s'ha disposat a prescindir-ne. Bueno, prescindir-ne és una cosa intangible i el valor que li dones és una cosa supertangible. El valor supercomptable. d'ús que tu has dit, el valor d'ús,
És l'enganx, és el negatiu del que has dit tu. O sigui, el valor d'ús és el negatiu, o el positiu, millor dit, perquè el teu és negatiu. Pràcticament és el mateix que dius tu. Exacte, ho diem tu en negatiu i en positiu. Tu dius que estic disposat a desprendre'm. No, però per mi... És la força necessària per trencar un lligam que és el valor d'ús. És el lligam entre els dos valors que tu buscaves. No. Que a mi el valor d'ús i el valor comptable... No, jo el tinc. No, sí, jo sí que el vull lligar, com ell el lliga també. Ell lliga el valor d'ús i el valor de canvi. Jo lligo les idees amb la sistemàtica aquesta. Parlant de la idea del valor, i que el valor és import pel que una persona està disposada a percebre. Però això no dir res. No, perquè depèn el que compri, si ho vol comprar o no vol comprar. És a dir, una persona, diríem, això mateix... És pas que el compris. Però dir... És el valor que i el valor és el valor. Exacte. Si no és un valor i ningú te'l vol adquirir... És igual, perquè el valor ja existeix. Però jo diria que el valor... Aquesta camisa que portes tu, te ningú la vol comprar. 100.000 pessetes, 100.000. No, però estem dient el mateix. Per mi, jo diria que estètica, veus? Què vol dir el valor? Què vol dir això de l'estètica? Doncs jo la poso en aquesta àrea, veus? Si jo no estic disposat a que l'estètica s'usi més ampla que això, doncs això és el valor de l'estètica. El que no estic disposat a renunciar. Entens? Aquest punt és el mateix. Tu no renuncies, però si els altres... Jo discuteixo amb tu. Si els altres no entren al teu joc... Jo discuteixo amb tu. Tu què et sembla? L'estètica és una 26a part d'aquesta bola o és més o és menys? Tu dius que és més, jo dic que és menys, ja no hi ha tracte. No. Quan hi ha tracte? Quan estem disposats jo a cedir lo just que pugui cedir i tu acceptar el que puguis acceptar. No, només jo dic, aquí hi ha una tracte, al principi és molt divertit. I jo Però dic que mateix. només hi haurà tracte, o sigui, només hi haurà un acte econòmic en el moment que 2 més 2 sigui més de 4. Ho explico d'una altra manera. Per les dues bandes, a més. O sigui, exacte. Que tots dos hi guanyin. Exacte. Només el Lluís Maria Sí, t'entenc està perfectament. disposat a vendre't un producte quan el preu que tu estiguis disposat a pagar-ne sigui superior al valor que té per ell. Igual o superior. Com a mínim, igual. Sí, igual o superior. Si és que no ven per necessitat, estem parlant d'un... Això ell, saps com en diu d'això? Que sempre ha de veure una febreta d'inflació en el mercat. Que ho dius així, Agustín? Això és el mateix. El mercat sempre ha de ser lleugerament inflacionista. Perquè tingui gràcia. Incentiu a... Perquè tingui gràcia, esclar, perquè per l'incentiu. Sempre l'empresari tingui interès a produir més i de més gran qualitat. Perquè si sempre el preu és el mateix... Dieu el mateix, Dieu el mateix, molt clavat. Si el preu sempre és el mateix, l'empresari, bueno, escolta, ja guanyo prou diners i no em vull tenir. No em vull trencar el cap. Això els llatins en diuen consueta vilescunt. Les coses consuetudinàries Jo s'envileixen. voldria insistir en tu d'una cosa. Per comprar i vendre cal que hi hagi una moneda. Ara, el valor d'ús no necessita per res moneda. El valor d'ús és un valor subjectiu. Exacte. És un valor completament Jo subjectiu. dic, Bueno, si espera. l'economia no és subjectiva no m'interessa. Ara bé, el valor utilitari canviari, que se'n diu valor mercant, Sí. aquest és un valor Aquí en dic valor que de és canvi. bisubjectiu i biobjectiu. Hi ha dos objectes, el trueque, el troc, i hi ha dos individus. Llavors es considera que els dos individus desapareixen perquè tenen el mateix interès. Ara, el valor mercantil, que és un valor utilitari, canviari, monetari, és un valor monoobjectiu, no? I és completament subjectiu. Perquè hi ha objecte contra diner. És monoobjectiu. I és completament subjectiu en quant a moneda. Perquè si jo em veig obligat a vendre, vendré més barat, que si no estic obligat a vendre. Si jo... El mercat serà de ser lliure, sí. No, el mercat competitiu, això és una bestiesa com una casa. El mercat no és competitiu. No és competitiu. El mercat, cada persona fa el que diu. Si el mercat és competitiu, si el mercat és competitiu, ja no és lliure. El mercat és interactiu, però no és competitiu en el sentit que ho entenen els senyors economistes que són de tercer ordre. Distints. Perquè sempre estan discutint de la formació del preu. No? I a mi se me'n fot la formació del preu. A mi el que m'interessa és el preu que s'ha pagat, realment. Molt bé, Agustí, molt bé. Això després ho aplicarem les idees, I a més, te'n fot el preu, i a mi també me'n fot el preu. Per tu no, perquè tu dius que si jo em porto un abric que l'he declarat a 10.000 pessetes, hi ha un senyor
que me'l vol comprar per 10.000 i jo no li vull vendre, perquè amb quin dret me'l pot vendre? És a dir, sempre el mateix. El mercat monetari s'ha creat per donar més llibertat a les persones. Fa l'utilitarisme humà molt més complex, perquè l'utilitarisme primitiu, escolta'm, era molt senzill, Té les fórmules, Es produïen 2 hores de temps amb una colla de senyors que li portaven tot al campament i allà s'ho menjaven. No solament els senyors que havien produït, sinó els senyors que no produïen res, a començar per les dones gestants, lletants, els nens petits i pels les dones que havien produït fills. Els pobles primitius sempre han respectat els mandres. O l'estaven produint No poc. en plena fabricació. Els pobles primitius sempre han respectat els mandres. Sempre. La fabricació de màxima qualitat a la tribu. I sempre, és a dir, avui dia tenim la mania que per menjar s'ha de treballar. Això Sant Pau ho va explicar, no sé. No. A casa meva deien que per menjar s'havia de mastegar. Aquesta és la bestiesa no? Una cosa és que un senyor Sant Pau vulgui demostrar als senyors que els hi predica, no? El de Jesucrist, que vulgui demostrar que ell no necessita viure dels seus creients, no necessita viure de la gent que ell, els uns diran que els enreda, els altres els diran que els salva, etc. Això no hi és. Però això de creure que tot obrer mereix salari, el senyor missioner, el senyor que predica una cosa, etc. Jo, per exemple, tu ja has llegit això de com se diu, la filosofia perenne, no? Les produccions de tipus liberal no tenen preu. Clar, tu ja estàs completament en contra, no? A mi, l'acte d'un advocat no té preu. Això ho deia el meu pare, que era advocat. Diu, jo no sé què demanar. Jo no sé què demanar per la defensa d'una persona. Un advocat al sortir de la universitat el posin 2 o 3 o 4 anys de passant d'un altre advocat i que aquell advocat digui, miri, aquest senyor no serveix, i s'hagi de buscar un altre tutor i continuï cobrant com a passant fins al dia que el col·legi d'advocats l'admet, no? El dia que sigui advocat, a mi que li donin 1 milió de pessetes cada mes, sí, però llavors són els altres advocats, el vigilaran i el vigilaran a fons, perquè si els hi fa malbé el prestigi social, vindrà un moment que la societat dirà aquests senyors guanyen massa, que és el cas concret d'en Felipe González. En Felipe González va acusar... Guanya massa. En Felipe González va acusar els notaris i els registradors de propietat de guanyar massa. Aquests senyors ni es van immutar. Se'n van anar a veure una empresa d'aquestes d'enquesta i li van dir faci una enquesta. Llavors, esclar, a Catalunya encara l'enquesta va ser molt més eloqüent que el resta de... A Catalunya, de totes maneres, la primera persona important era el rei, perquè com que la Constitució ho deia, i la gent no es podia posar malament, i en aquell temps encara hi havia una miqueta de por i companyia. Ara van posar el notari, l'home més important de Catalunya, i després van posar el registrador de propietat. Per què? Perquè el català, en general, si no posseix, vol posseir. No? I a més, ha anat algunes vegades al notari, ha anat a casa del registrador de la propietat, i llavors aquesta enquesta la van enviar a Felipe González. Mai més... I una cosa, en aquesta enquesta els polítics estaven al final de la llista. I llavors el Felipe González mai més ha dit això. Molt bo, Com tots els pobles, és un poble intel·ligent. El notari pot guanyar molts diners, però la gent està contents de pagar el notari. Per què? Perquè a última hora és l'única perquè entre tots guanyen més, que és deies tu. l'única defensa que tens contra l'arbitrarietat de la mateixa justícia, inclús. Escolta'm, si a mi, per exemple, jo no vull posar endavant, però pels terrenys del carrer Almogàvers, a nosaltres aquells terrenys valien 250 milions. Ens en va donar 50 milions. No? Ara sembla que ens donaran alguna cosa més, perquè hem anat a justícia i hem fet. Bueno. Doncs això és indigne. Que et facin una expropiació a fora dels preus de mercat és indigne. És com es fan sempre les expropiacions de I a l'Estat. més, es va construir una casa al davant i es van vendre els pisos més cars perquè el venedor
bueno, els agents venedors deien, miri, d'aquí poc temps, aquesta fàbrica que hi ha aquí al davant els hi desapareixerà i vostès tindran una vista sobre el jardí de Mil Dimònies. No? És a dir, De Mil Àngels. què? De Mil Àngels. El que cal veure avui dia No va és per que els tot. preus són forçats per l'autoritat política, l'autoritat municipal, l'autoritat aquí, l'autoritat allà. Els preus haurien de ser completament lliures. Ja t'explicaré un dia com ho va fer-ho el comte Roig de Hongria. Tu fixa't que no para, va enganxant un amb l'altre. Agustí, ets incansable, Perquè el mercat funcioni ha de ser lliure. Si no, no estem parlant de mercat. I tots els intervencionismes No, conclou. Perquè el mercat sigui lliure, el més pobre ha de tenir el diner almenys suficient per viure bé. És a dir, si el mercat no és lliure, s'hi ha miserables. Ja. Per què? Sí, Perquè els miserables no poden comprar. perquè l'acte econòmic per ser lliure no pot ser forçat. I si el que té necessitat ven per necessitat, i si ven per necessitat no ven lliurement. És un argument. Home, és l'argument. No, sí. Mira, hi ha una cosa canviant. En general, jo la necessitat no me l'imaginava venent, sinó només comprant. Això és molt important de cara al mercat del treball. Això és molt important de cara al mercat del treball. Hi ha un fet que és molt important. Ah, sí, ven la força de treball. Jo l'estic treballant Molt bo. bastant, que diu que mentre la subsistència depengui del treball i hi hagi atur, Que bo, això. sempre hi haurà algú disposat a treballar per tal de subsistir. Sí, clar. I per tant, el salari sempre serà el salari de subsistència. Molt bo, això, I a més això va en la línia del que diu ella, I és molt bo, Sí, i ho fan, i es fa. Però i tant. És així. Sí, sí. Perfecte. No tant això, sinó que Avui no disfrutem. tindrem un mercat lliure de treball fins que la subsistència no depengui del treball. Això és boníssim, això. Això és una idea bonica, Sí, això és evident. Sí, però és molt bonica. Ja t'ho he dit que a l'origen de la humanitat, i això està demostrat, hi havia dues classes de consumidors. Hi havia els productors consumidors i els simples consumidors. I tots dos tenien el dret de consumir encara que n'hi haguessin o no haguessin sigut productors. És a dir, els productors estan al servei dels consumidors i no estan al servei dels inversors, perquè si s'inverteix és per augmentar quantitat i qualitat de mercaderies. I això entra dins el cicle de la producció. No? Ara bé, el que cal insistir, i insistir molt, és en això de que els mandres tenen tant dret com els treballadors. El que no hi ha dret és dir que el mandra té els mateixos drets que el treballador. No! Mandres del món, uniu-vos! No, té raó. Perfecte. A mi hi ha hagut una cosa que per mi m'ha sigut il·luminadora en aquesta exposició. És aquesta idea que has dit tu de la ratlla de l'estanflació. O sigui, que quan hi ha estanflació és perquè es produeix una ratlla que separa el diner disponible en el sistema productiu separat del diner disponible en el sistema financer. Sí, especulatiu, sí. Aquesta és una idea Sí. Aquesta idea és meva, no és de l'Agustí. No? No. Bueno, felicito perquè tornaran Està escrita en un llibre que vaig fer sobre l'Agustí. Els animeu Des de fa 8 anys. a sopar o no? No, Jo sí. Va, sí, home, sí, va, corre, que això és l'aperitiu, això m'ha entrat una gana amb aquestes punyetetes. No, ell no vol, escolta'm, és el desertor 100%. Sí. Si acaba de filmar. Mira, No, conclusió. Escolta, suposo que no m'has filmat aquí en plan devorador, Escolta, de Miquelet... Gràcies, tu velles per la meva honra. De Miquelet, quan jo era pobre, Sap que sí que t'has es diu filmat. Miquel i no sé què més, però vaja, jo li dic Miquelet. Ahí me la sento. Quan jo era pobre, escolta'm, em va fer 50.000 favors. Quan em van treure del carrer Rogàvers, li vaig dir, home, dic que ens ajudaràs a fer... Ja no. I em va dir no. I noi, dic, el millor deixeble llibertari que tinc. No? Ara, ella està fent una feina colossal a favor de la nostra comunitat, tant per en Martí com per tu com per nosaltres. No cal que m'ho diguis, no? Però bé, no se li pot dir perquè s'enfada. Saps com li dic d'això? TV7. Què? TV7. TV7. Què vol dir això? Televisió 7. És un nou canal que tenim. Televisió Manresa, el TV7. Escolta, de totes maneres, et vull dir una cosa. Doncs TV8.
Doncs aquests no són agents de mercat, són agents, en tot cas, amb una proporció tan petita que no té importància. No? Bèlgica perquè és bàsicament més rica que Espanya, perquè a Bèlgica, escolta'm, les compres-vendes són a raig fer, no? Perquè... En canvi aquí tots vivim de subvencions. Cuidado, Agustí, estàs d'acord que només entren al mercat els excedents? Com? Que només van a mercat els excedents? No, jo no t'he dit, jo no... Els Què excedents... entens tu per excedents? Jo els excedents és el que la gent... Mira, suposem, Espanya té 1.000 milions de capital acumulat. La producció és 100. Els salaris posa que siguin 120. Però la gent gasta només que 80 lliurement. Els excedents de producció són 20. Per tu excedents són... Els excedents és el que la gent no compra lliurement amb el diner Bueno, és que jo no estic d'acord. No, és que el diner privat és limitat i la producció augmenta. No estic Ja t'ho he explicat, la Sí, producció per això augmenta. no estic d'acord. Però la producció augmenta contínuament. Això és una mentida. A veure, si la producció no augmenta, el país se'n va a l'aigua. Aviam, Agustí, estic d'acord amb això, però no estic d'acord. I estan fotràs en llama política. Sí, tenim una producció... Ja no escolta, ja no escolta. Tenim una producció d'interesa. Si resulta que la producció puja, però no puja hisenda, no tindrem prou diners per comprar. Què fem? Val? Per tant, haurem d'agafar i crear més diners. Inventar diner. Inventar diners. Però l'has d'inventar d'acord amb la producció. Però resulta que si no tenim prou de producció i hem creat més diner del compte, ens sobrarà diner i llavors no és que aquest diner es guardi, sinó que es gastarà i farà baixar els preus. Aviam, ell el que No, si no hi ha producció no es gastarà. No. Si hi ha no una es producció gastarà. determinada, S'ha de retirar hi aquest ha diner. més diner que aquella producció, Pues, la gent que tindrà els diners podrà comprar coses. sí, però no podrà perquè no hi haurà producció. Dius que el diner és més gran que la No, producció. llavors què passarà? Pujaran els preus. No, però escolta, si la cosa és ben senzilla, tu poses producció total Sí. igual a hisenda privada més alguna cosa. Producció total menys hisenda privada és aquesta cosa que sobra. Que escolta, bé, la cosa és clara. I la hisenda privada és el que la gent gasten lliurement. Perquè ho tenen. Però jo puc tenir 100 i gastar 80. Jo crec, i crec que hi ha altres autors, altra gent que també ho creu, que es considera excedent tot aquell producte que va al mercat. O sigui, jo tinc un camp de patates i cullo patates i me'n quedo per mi 4 sacs i me'n sobren 8. Aquells 8 sacs que jo envio al mercat és el meu excedent. I és l'excedent. No, això hauria de no és el desaparèixer. seu excedent. Perquè avui dia un productor de patates que guarda 4 sacs pel seu propi consum no existeix. Perquè el senyor que produeix, jo ja ho veig en el meu poble, només produïen que ametlles. Però abans has dit una cosa més important encara. Anem a discutir tot això sopant. Sí. I he esperat que fos ell el que parlés.